Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Temps per la cultura, com cada divendres, al Tarragona 100% de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquesta setmana de final de Carnaval, dimarts hauria estat el dia de la crema del ninot, la ninota i la bota, hauria estat el dimarts de dol tradicional de Carnaval. Ha estat, sens dubte, una festa molt diferent a causa de la pandèmia, malauradament, aquest any, però tot i així s'han pogut fer algunes activitats. Per exemple, divendres passat s'estrenava al Teatre Tarragona un documental sobre els 40 anys de Carnaval a la ciutat. I aquest divendres, el d'aquesta setmana, s'estrena un altre documental que centra l'atenció en com aquesta festa, el Carnaval, ha estat un pol d'atracció i de teixit social en un barri tan emblemàtic com el de Sant Salvador. Així que volem saludar, ens acompanyen avui dos dels joves encarregats d'aquest projecte de documental del barri de Sant Salvador, que són la Carolina Lucas, directora del documental. Carolina, bon dia. Hola. Bon dia. I també l'Adrià Ramírez, que és càmera i membre de l'equip d'edició, muntatge i postproducció, a més d'autor de la banda sonora del documental. Adrià, també, bon dia. Bon dia. I un altre Adrià, el company Adrià Recasens, de Ràdio Ciutat de Tarragona, gran coneixedor del Carnaval, que també ens acompanya com cada setmana al programa. Adrià, també bon dia. Bon dia. Posa'ns una mica en context d'aquest projecte de documental al barri de Sant Salvador. Doncs, mira, es tracta d'una acció dins del marc del projecte Sant Salab, de l'associació Ariadna, qui de fet fa de productora, i que, com en altres projectes socials i culturals, doncs, del propi barri, el que fa és promoure, doncs, el talent jove de la gent del propi barri. Nosaltres avui volem conèixer justament aquesta iniciativa, que també vol fer reflexió sobre el seu propi entorn. Per tant, si us sembla, Carolina, Adrià, com a veïns d'aquest barri de Sant Salvador, presenteu-vos una mica vosaltres, qui sou, què esteu estudiant, per què aquest projecte i quin paper hi teniu. Carolina. Bueno, jo dic Carolina, tinc 20 anys. Jo estic estudiant ara el grau superior de realització de projectes audiovisuals i espectacles. Aquest projecte, doncs, per mi ha estat el primer projecte així gran que dirigeixo, i la veritat és que m'ha agradat molt l'experiència. Uh-huh. I tu, Adrià? Perdó, bon dia. Jo em dic Adrià Ramírez, sóc il·lustrador, m'heu presentat com a càmera i em vaig agafar la càmera en aquest projecte, però bàsicament em dedico a la il·lustració i també he fet les tasques d'edició, he creat la banda sonora i tal. I quina era la pregunta inicial, perdó? Perquè crec que ja m'he presentat. Sí, volíem conèixer una mica els vostres perfils, no? En aquest projecte i en el propi barri. Sí, doncs, mireu, jo en el... Perdó, que tinc una mica de carraspera aquest matí. En el Sant Salab, que és un, com bé has dit, és un projecte vinculat a través de l'associació Ariadna, també hi realitzo les tasques realitzo tallers de graffiti i de rap amb els nois i amb els joves, i també en realitzo la comunicació. Uh-huh. Carolina, explica'ns una mica, anant al documental, explica'ns com neix la idea del projecte i quant de temps ja heu estat treballant. A mi me'l van proposar fa potser 2 anys i la veritat és que a mi la idea em va agradar moltíssim. A mi, jo sóc molt, molt carnavalera, a mi m'encanta disfressar-me, m'encanta celebrar el carnaval al barri, veure tot el barri ple de colors, i quan m'ho van proposar, jo estava encantadíssima de poder participar-hi. I potser pues, hem trigat entre muntar la idea i tot i un any. Uh-huh. Adrià, quanta gent hi ha darrere de l'equip en aquest projecte i com recordes les primeres passes per tirar-ho tot endavant? Bé, cal dir que jo en l'inici d'aquest projecte no formava part de l'equip. Això potser t'ho podrà explicar millor la Carolina, que sí que forma part de l'equip des del principi, no? I es va encarregar de tota la tasca de preparar les entrevistes, la labor de guionitzar-ho una miqueta, de
l'estructura general del documental, però diria que hi ha com molta feina darrere, no? Són moltes hores de gravació, d'organitzar-se, de perseguir a les persones en les activitats. És un documental que implica tres protagonistes de tres comparses diferents i clar, hem hagut d'anar, sobretot, destacar la feina del Nani Blasco, de gent com l'Arnau Penya, que sí que és càmera, i la feina de l'Anna Fonoll, no? Diguem que aquest ha sigut l'equip i una mica entre tots l'hem anat gestant. Al fil d'això últim que deia doncs l'Adrià, Carolina, explica'ns quins són els tres protagonistes o les tres protagonistes d'aquestes tres comparses del barri. A veure, nosaltres les comparses del barri són el col·lectiu de dones, l'Aerodance i el Disc 45, i nosaltres vam decidir, doncs això, elegir un de cada comparsa i seguir més o menys la seva rutina el dia de Carnaval. La nostra idea va ser que fossin de perfils diferents, d'edats diferents, sexes diferents. Del col·lectiu tenim Ana Lucía Gutiérrez, del Disc 45 tenim a la Carla Marín i de l'Aerodance tenim a l'Eloi González, que, bueno, ja es pot veure al documental que són tres persones totalment diferents i amb pensaments semblants però diferents. A més, assenyaleu que el Carnaval doncs, és potser un dels moments més espectaculars. Es treballa, de fet, tot l'any per gaudir-lo només una setmana. Carolina? Sí, sí. El Carnaval, bueno, ja en totes les comparses té molta preparació, els tratges, els assajos, i sí, sí, allà al barri el Carnaval es viu molt. És una cosa que a tothom, o pràcticament tothom, agrada. És potser l'època on més gent surt al carrer a celebrar, ens trobem doncs més gent del barri, fins i tot més que el Nadal. Adrià, amb quines dificultats us heu trobat o quines han estat els principals problemes que heu tingut al llarg de muntar tot aquest documental? Home, el primer i més gros ha sigut la pandèmia, no? Que ens ha impedit reunir-nos per discutir, per posar en comú per quins camins tirar, no? Ho hem hagut de fer tot de manera telemàtica i comentant per WhatsApp, i ho fa tot una mica més incòmode, no? Per altra banda, també dir-vos que teníem, a mi em van passar un arxiu de 400 gigas de material i el fet de destriar, va, posem això, posem allò, o sigui, hi ha hagut una fenyada, però tampoc ha sigut una complicació, vull dir, benvinguts siguin els 400 gigas de material. Jo crec que ha sigut bastant fluid, I, perdó, que una cosa que volia afegir a el que deia la Carol sobre la implicació que té el barri amb aquesta festa, no? Amb aquest esdeveniment del Carnaval, és que passa una cosa, que és que gent que ja no viu al barri, que pel que sigui, doncs s'ha fet gran i ha marxat, ha anat a viure a Tarragona o a localitats properes, encara manté una vinculació amb el barri a través de les comparses i a través del Carnaval. Llavors, encara s'omple més el barri de gent. És curiós. Partirà endavant una iniciativa així, un projecte com a tal, suposo que no ha sigut fàcil econòmicament, a nivell suports, com heu comptat? Doncs comptem amb el suport de la Diputació de Tarragona, del Departament de... Com es diu? És un departament de la Generalitat que és molt llarg, Departament de... Benestar i Família? Benestar Social i Família, correcte. I amb la càtedra de... perdó, m'hauria d'acordar dels sponsors i del... És igual, ja veurem. Suposo que apareixeran els crèdits del documental, no? Sí, totalment, i surten allí. Carolina, explica'ns una mica ja, pel que fa a la presentació, dèiem al principi que serà aquest divendres, però explica'ns una mica com penseu fer l'acte, a quina hora, en quin lloc, en fi, quina serà la posada de gala, la posada en escena d'aquest treball vostre. La presentació la farem
a la terrassa de la Llar dels Jubilats el divendres a les 7:30 de la tarda i amb un màxim de 30 persones degut a la pandèmia. La nostra idea era fer-la sobretot per la gent de les comparses, però si algú vol venir i encara hi ha lloc, doncs benvingut sigui. A posteriori... I després... Sí, i bueno, després el documental estarà penjat a la web d'Associació Ariadna. Quines properes passes us plantegeu? Ara comentaves que aquest havia sigut el teu primer projecte que havies dirigit. Què us agradaria a partir d'ara poder encaminar-vos, no sé si també a nivell de barri o altres projectes que incloguin més a nivell tota la ciutat? Carolina. Doncs... Realment és que no ho sé. Perquè, bueno, jo encara estic estudiant i ara... El que vull, m'agradaria centrar-me també en... Tenim el documental de fi de curs del grau superior i també porta bastant feina. I tu, Adrià? Doncs, més enllà de projectes professionals, diguem, per la banda de la il·lustració, en el Sansa Lab tenim molts fronts oberts. De fet, ara estem amb el taller de cooperativisme que vol apropar l'economia social i solidària al barri, realitzant projectes maquíssims. Hem aconseguit amb un acord amb l'escola, no sé si ho heu vist a les notícies últimament, amb l'escola de Sant Salvador, que volia reobrir la biblioteca, doncs a través d'un acord hem aconseguit que dues persones del barri puguin treballar-hi i dinamitzar l'espai de la biblioteca. I estem treballant també en un altre projecte molt xulo de la Biblioteca de les Coses, que ja en sentireu a parlar segurament d'aquí poc perquè és una idea boníssima i de ben segur li anirà molt bé el barri. Molt bé, doncs amb aquests projectes de futur que demostren la vitalitat de Sant Salvador acabem aquesta conversa. La veritat és que molt interessant tot aquest projecte que, en fi, desemboca en un documental que s'estrena aquest divendres a 7:45 del vespre amb una projecció en públic restringit, però que igualment el podrem recuperar a través d'internet i de les xarxes. La Carolina i l'Adrià, la Carolina Lucas i l'Adrià Ramírez són dos dels promotors d'aquest documental i avui ens han acompanyat a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Carolina i Adrià, moltes gràcies, moltes felicitats i que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Gràcies, Carolina, gràcies, Adrià, gràcies també a l'Adrià Requesens. Fins la propera. Gràcies. Fins a la propera setmana. Temps de cultura, com cada divendres, aquí al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.